i difondre els balls, danses, música i cançons del nostre folklore. El grup ràpidament va tindre molt bona acceptació i en molt poc temps va créixer amb un bon nombre de benicarlandos i benicarlandes amb inquietud d'aprendre les nostres tradicions. Participem a la majoria de festes populars de Benicarló, col·laborant en les festes dels carrers, associacions, regidories que els conviden. Destacar les actuacions que fem a les festes patronals on procurem ballar peces de preses durant tot el curs, com boleros, jotes, fandangos i tota mena de folklore d'arreu de la Comunitat Valenciana. També destacar les eixides que fem als pobles que ens conviden, com avui, Xert. A continuació, els oferim quatre balls. El primer ball és el Ball Pla de Sant Mateu. I vos contem un poquet d'història, perquè encara que el tinguem al costat, la història me l'han portat ells. Un dels balls de plaça més participatius de la nostra comarca és, sense cap dubte, el Ball Pla de Sant Mateu. Cada 20 d'agost, per la vesprada els xiquets i per la nit els padrins, gran part de la població es posa el seu traje tradicional i surten a la plaça del poble per ballar aquesta important peça de folklore valencià.